Dedicate this one to all my fans in Jamaica and in England, especially in the United States, Germany and France. Bueno, pues així tinc unes xiques que són els pastadores. Els pastadores necesitan bastantes bunyols y la veritat és que tota la vida m'he dedicat a això del bunyol. Y entonces, pues, avui m'he vingut així a ensenyar a les xiques com fer el bunyol. Fíjese que están de superior, son superior. Y la misereta igual, superior, la misereta superior. Como la boca de todo. Para mí esto es lo mejor que hay, porque es que yo resulta que el cacao no lo puedo comer. Llevo dientes postizas, que se mete entre las dientes postizas y no puedo comer. Y lo otro está duro, los otros rollitos que hay y no puedo comer. Para mí lo mejor es esto. ¿Entonces a beber? Claro que bebemos de categoría, una copita detrás de otra. A mí la figa seca y la mistela, a base de beber. Vale de tot. Amén. També seran visquent, han de vindre per Castilla. Déu volia. Antonio Sarrió Juan. O sea, eran Francisco Vinuesa Cambronero. Estan ahí mesclant la farina, posant la levadura, els ous, la llet i, en fi, pastant els bunyols. Ara passem al segon passe del bunyol. I així tinguem a les cuineres, pròpiament dites cuineres, que són els que es guisen. Ponen l'oli, es giren, es trauen... Amunt, València. Vicent, Vallès de Sant Jordi des de sempre. Està tot molt mal. Està tot molt mal. Molt mal està tot. Així anem a tot. L'ambient de puta mare, mira-los. Així tots treballant en nosaltres. Els majors... ¿No hace un campo de fútbol o qué? Lo menos, sense césped artificial. Això és per enganyar, Órale, Paco. Sin pintar, si no porta la ña, com unes paelles. Home, dos camions de ña, com van a fer les paelles? Clar, no ho veu. Clar, encara han sobrat mig camió. No sé res, no ho veu. No, esto és que gasten més llenya del digut. Si esto en fan 10, la mateixa llenya en farien 30. Però quasi va bo tot, no ho veu. I encara sobra. Vale, bon dia. I van traguem-los d'ahir. Molt bonicos, mira-los. Yo aquí veía que están haciéndolos en molde y no fan nada, ¿eh? Molt de carinyo. Porfa, ven aquí, porfa, i la perrita. Mira, vaig a aprofitar. Això és el caliqueño. Això són frugadents. I poses així. I pegues foc al frugadent. Veus? Te va gastar la meta, Ja està. Així s'encén el caliqueño. Si vols deixar de fumar, seguiràs el meu consell. De 40 cigarrets a 4 pots abaixar. Escolta l'animal, Fuma't un bon caliqueny després de ben esmorzat, paladejant el cafè i la copa de conyac. Si l'encens en furgaments, doblement disfrutaràs. Tots els caps tindràs pendents, deixa primera xerrar. Fuma't-ho. No tingues por. És un plaer valencià. Sigues tu de Castelló de València o Alacant. La Canal de Navarrés té fama de fer-los bons, però no li envegen res als que fan a borbotó. Caliquenyers de la terra, sou rosquilletes del cel, teniu forma de trompeta i la del sort de la merda. Senyors, són un tenastre de la terra, Punyoleretes, unes canyetes, però ixen redonets i bonicos. Mira que bonicos ixen. Sí. Claro, en molde de cariño. Pero este diente que están en molde, o sea, en una moldura para hacerlos. No es nada más. No, es que ellos no saben hacerlos en el pesiguet, yo sí. Emilio José, Emilio José Martí Gómez, Emilio José, Emilio, se está rayando masa, Hostia, ¿qué? Dime, estás de categoría. El churro en una poca vergonya no n'hi ha. Home, jo volia mullar. Claro que jo està de cine. Hasta l'any que ve. Moltes gràcies, adeu. Jo sí que sé, però ells no ho entenen encara. Que atenguen els delicats, els místics i els remorons. Que no hi ha paraula bruta si se diu en valencià. Hasta la de fill de puta. Que tirar fora del cos lo que mos podrís per dins. És un modo molt curiós de llibertar-se rient de les falses convencions que al poble estan fotent des de que existeix el món. ¿Qué es el pesiguet? Agarro la feina, em ponen un pesiguet i els tiren ahí i redonet. Però ells no saben, jo sí que he de fer-ho. Però jo no vaig a fer aquesta cosa ara. Carrossa, sistema.